Hola, què tal? Molt bon dimarts. Hem començat la setmana amb un parell de fronts força caducers i força esquifits. Ahir ens van deixar intervals de núvols, estones de cel una mica més tancat, estones de clarianes. Avui la massa de núvols té més recorregut temporal, és a dir, el cel una mica més tapat amb més municipis, per tant, de manera més extensa i durant més hores al llarg de tota la jornada, però de pluja pràcticament gens, quatre gotellades mal comptades. Fotografia que ens capta amb el Serva 2A des de Santa Pau. La dinàmica frontal no s'acaba aquí i tenim un front a la rereguarda que aquest ve acompanyat d'una llengua d'aire fred que farà baixar les temperatures i provocarà una reactivació de la inestabilitat. Per tant, el front d'aquest dimecres serà més actiu i sí que tindrà conseqüències en el territori. Així doncs, d'aquesta manera els hi hem simbolitzat en aquest mapa de símbols. Serà una jornada de dimecres amb paraigua a prop. Baixaran les temperatures, ho faran a mesura que avanci la jornada, a mesura que ens vagi penetrant la llengua d'aire fred anirà baixant el termòmetre, per tant, serà el típic dia que quan sortim de casa no farà gens de fred i la gent direu, els meteoròlegs no l'hem encertat, doncs no, perquè el fred vindrà al vespre, farà més fred al vespre que no pas al matí. Passarà al revés del que acostuma ser, perquè la llengua d'aire fred anirà penetrant a mesura que avanci la jornada i la nit no serà gens freda, serà més freda la nit de dimecres a dijous. I pel que fa a l'estat del temps, tindrem nuvolositat entre variable i compacta i esperem ruixats, que puguin aparèixer en qualsevol moment de la jornada, que al matí ja caiguin cap a Bianya, cap a l'Alta Garrotxa, a la Plana d'Olot i que es vagin despenjant a tot arreu, i a la tarda que es reactivin d'una manera consistent cap al sud, cap a la Serra Transversal, cap a la Vall d'en Bas, cap a les Planes d'Hostoles i Sant Feliu de Pallerols. Poden ser ruixats que caiguin amb força, amb intensitat, i puguin acumular-se més de 20 litres en menys de 30 minuts. No descartem que al baixar les temperatures i al penetrar-nos aquesta llengua d'aire fred puguem tenir ruixats de calabruix, de neu rodona o de neu granulada a causa del desplomament literal de l'aire fred i del contrast de l'energia potencial acumulada de la suavitat tèrmica dels últims dies. Per tant, entraran en xoc les masses d'aire. I la cota de neu anirà baixant fins als 700 a 800 metres d'alçada a mesura que avanci la tarda vespre, però alhora és quan disminuirà la possibilitat de precipitacions. Per tant, la possibilitat de neu granulada i de calamarsades és bastant elevada cap al sud de la comarca, però no pas de nevades contundents, perquè insistim, quan baixi la cota de neu és quan menys precipitació hi haurà, i quan menys, més alta sigui la cota de neu al matí és quan més plourà. Per tant, no anirà sincronitzat l'aire fred amb la possibilitat de precipitació. En tot cas, serà una jornada inestable, irregular a tota la comarca. Com dèiem, descens de les temperatures. Aquestes temperatures mínimes que els hi hem posat no són d'aquesta pròxima nit, són del vespre nit de dimecres a dijous, perquè aquesta pròxima nit no seran tan baixes, valors de 6, 7, 8 graus. En canvi, aniran baixant a mesura que avanci la jornada. Podríem dir que les màximes, el color vermell, es donaran a mig matí. Aniran baixant, insistim, al llarg del dia. Per tant, serà una jornada estrambòtica, estranya, pel que fa al comportament habitual, cíclic, de les temperatures. Però ho hem intentat explicar d'aquesta manera. Serà una jornada cada vegada més freda a mesura que avancin les hores. Aquesta seria la idea, l'essència que els hi volem transmetre. A la resta de comarques de Girona esperem un dimecres també inestable, fins i tot tempestuós, ruixats, tempestes, que s'aniran distribuint a tot arreu. Poden descarregar amb força a la Selva, al Gironès, al Pla de l'Estany, com dèiem, aquí a la Garrotxa i a la comarca d'Osona. Ruixats de neu que aniran caient a la Cerdanya i al Ripollès amb una cota que anirà baixant fins als 700 a 800 metres d'alçada. Per tant, no descartem neu rodona o calabruix també en aquests sectors. Temperatures que es desplomaran ho faran a mesura que avanci la jornada. I a la mans de pronòstic els expliquem que el temps es tranquil·litza i l'atmosfera es recupera els pròxims dies. Anirem notant entre divendres i el cap de setmana més primavera. Una zona anticiclònica s'apodera de nosaltres i ens provocarà una estabilització de la situació meteorològica. Dijous restes de núvols, algun banc de boira, temperatures mínimes que baixaran, la nit de dijous esperem glaçades i en canvi divendres i dissabte les màximes aniran pujant, valors que seran cada vegada més suaus, cada vegada més primaverals. Ara mateix pendents d'aquest front de dimecres, que ve acompanyat d'una llengua d'aire fred més potent i que provocarà la reactivació de ruixats, tempestes i calamarsades. Ho anirem veient i estiguin atents amb les seves imatges i amb les seves càmeres per captar-nos les fotos i enviar-nos-les a informatius@olot.tv. Fotografies com aquestes de les últimes hores, aquests fronts esquifits de principis de setmana, doncs ens han deixat imatges així. Fotografia que ens capta l'Emili Vilamala de
des d'Osona, aquests cels encesos, com també el que ens capta Miguel Calvet des de la capital del Gironès, nubulositat variable que ens fa veure Salvador Moreno des de Maià de Montcal, postes de sol i albades enceses per tot arreu, com la que ens fa veure en Josep Soldevila, les dues des de Torelló, a la comarca d'Osona. Realment imatges bucòliques, moltíssimes gràcies per compartir-les amb nosaltres. També sortides de sol bastant espectaculars amb aquesta boira gesada a tota la comarca d'Osona. I tres imatges més, del temps que podem tenir demà, de com evolucionarà l'atmosfera. Es posa més rabiosa, s'inestabilitza. Fotografia que ens capta l'Anna Mas des de l'Esquirol, imatge d'arxiu, però que pot resumir el que pot passar demà, especialment cap a la serra transversal, aquestes calamarsades, aquests ruixats que els estem explicant i que també es poden desplaçar cap a la Costa Brava Sud. Fotografia que ens capta l'Imma Vilavella des de Tossa de Mar i aquesta variabilitat i aquesta alternança de ruixats i de xàfecs amb alguna escletxa de sol pot provocar aquest fenomen òptic, aquesta sortida de l'arc de Sant Martí que ens capta en Xevi Aymà des de la zona de la Salut. Anunciant, aquest canvi de temps de cara a aquest dimecres, ens acomiadem. Que vagi bé, gràcies una jornada més per ser-hi, per deixar-nos-hi ser. Fins demà.